necessària, encara que aquests noms... El títol de la moció explicitava que l'impuls era de suport a la investigació de crims del franquisme, però en l'exposició hi figurava un altre objectiu clar. Mostrar la solidaritat i el suport al jutge Baltasar Garzón davant la campanya d'assetjament que està patint pel fet d'haver intentat aplicar la legislació internacional de crims contra la humanitat als crims del franquisme. La CUP, Esquerra i Convergència i Unió van reaccionar de la mateixa manera. Investigar crims del franquisme, sí, però sense donar suport a un jutge que, segons aquests grups polítics, és incompetent. Donarem suport a qualsevol moció que pretengui la investigació dels crims de la dictadura del feixisme, del general Franco, però en cap de les maneres podem donar suport a una moció on eleva gairebé a l'estadi de Déu a una persona que va fer condemnar l'estat espanyol per tortures, per no investigar unes tortugues que havien estat assenyalades i, per tant, senyor Carles Guinart, tingui la decència de retirar aquesta moció. Nosaltres estem plenament a favor de la recuperació de la memòria històrica, però no a través de donar suport a una persona que amb el seu càrrec doncs, ho ha permès o no ha investigat denúncies de tortura que es van produir l'any 92. És una persona mediocre, molt mediocre, que el 25% dels seus sumaris acaben amb res. Com acaben amb res el que hem viscut ara, el cas Pretòria i altres. Jo, la veritat, em fot vergonya de parlar d'aquest individu. Jo no el votaré, això ho votaré en contra. El Partit Popular va creure innecessari portar la moció al ple i el Partit dels Socialistes va donar suport al text, però amb matisos. Segurament, moltes de les seves actuacions han estat improcedents, no ho dubtem. Però al mirar d'apartar-lo definitivament de la judicatura, s'han obert molts dubtes sobre el sistema judicial i també sobre com s'han tancat les ferides d'una guerra que es va fer d'una guerra de fa 70 anys. Podria ser el jutge Baltasar Garzón, podria ser una altra persona. El que aquí estem dirimint és separar lo important de lo menys important i el que aquí ens juguem és la possibilitat de poder continuar jutjant aquests casos en el futur. Vots a favor de la proposta? La proposta d'Iniciativa va quedar desestimada per 11 vots en contra i 5 a favor. Abstencions? Cap abstenció? Vots en contra? 11 vots en contra. Per tant, 12 vots en contra. Per tant, queda desestimada per no servir la majoria necessària.